arriba el moment, arriba l'hora del campionat de l'Hospitalet. Es pot penjar al paret. És una obra d'art. Muy bien, Hermanos González, la joieria de l'Hospitalet que ens patrocina aquests campionats. Primavera es veu de Marte a Júpiter. Les truites de l'Arola són un clàssic, eh? Mira, el Gabriel està fent la distribució com a bon veterà que és. Sons i deixa que canti fort. Ets tot el que esperava, ets la font del meu amor. No tinguis por, sigues tu. T'estima tu. Molt bé. L'elefanta és la... Portat feina fer aquests rellotges? Una miqueta. Sí, no? Una obra d'art, eh? Cada any esperem aquests rellotges, Juan Carlos? Molt bé. L'any que ve també farem alguna cosa així? Molt bé. Marta Rovira. Perfecte, molt bé. Llavors, com té premi, a l'Ernest li ha tocat en el 113 punts. La lletra H, 77 punts. Mira bé. Llavors, no hem pogut lluir, és una broma. On arribes la millor de votar? Isabel. Isabel, bravo.